A les 11 d'aquest matí de dissabte té lloc la missa de festa major. I és que tots els cardeuens i cardeuenques que han volgut compartir aquest moment ho han pogut fer a l'església del poble. Dissabte de festa major va començar amb l'acte més solemne. Dedicada a la Verge Maria, la missa va acollir molta gent. Roser Company, vicepresidenta de la colla sardanista, va dirigir els cants que omplien l'acte ofert a la patrona de Cardedeu. Dos mossens que anteriorment havien estat rectors del poble van acompanyar Francesc Jordana i tots els assistents en aquell moment. Se'ns explica quines diferències existeixen entre la missa de festa major i les misses que es fan cada diumenge. Existeix molta més gent i en la missa, bueno, també amb això del fum, doncs, també es beneeix l'escriptura també i el mossèn i la gent i bueno. I la resta és una missa bastant normal. Així doncs, la missa del passat dissabte 15 d'agost va servir per reunir cardeuencs i cardeuenques en una activitat més de festa major. Els entremesos és una de les manifestacions culturals més arrelades a Catalunya per la imatgeria festiva d'una població. A Cardedeu es celebren cada any els entremesos del 15 després de l'ofici de festa major. Enguany van obrir la diada els gegants de Cardedeu amb el seu ball i acompanyats de la música dels mateixos grallers de la colla. Els geganters també van fer el ball del gegant Montseny. A la festa també hi van participar els bastoners de Cardedeu amb la colla gran, ja que els petits ja tenen el seu moment en una altra hora de la festa major. En aquests entremesos també es va ballar el ball de cintes, recuperat a Cardedeu fa uns anys per l'agrupació sardanista. I la figura que no falta a Cardedeu és el berro, la bèstia de foc dels diables de Cardedeu, que també va fer el seu ball. Però els diables no en van tenir prou amb un, i és que també van fer el ball de figures. També van poder comptar amb la presència dels trabucaires de Cardedeu, que un cop més van disparar amb canons de confeti. Tot plegat va acabar, com ja és tradició a Cardedeu, amb el ball de la sardana conjunta. El polvorí està ple de gent i és que aquest espai ha reunit petits i grans. En primer lloc, el vermut per fer venir la gana i tot seguit la sardinada popular. Dissabte al migdia, cardeuencs i cardeuenques van acostar-se a la plaça de l'Ajuntament per tastar el vermut i les sardines que per primera vegada van fer-se gràcies a l'assemblea gestora del polvorí. Sota un sol ben radiant, després d'haver vist els entremesos i haver ballat sardanes, tots aquells que van voler van agafar forces menjant olives, patates, fuet, etc. El vermut va estar organitzat per les entitats culturals, el Garito i el Polvorí, i amenitzat per Ganxets, un quartet musical procedent del Baix Camp que enguany fa 25 anys. Comptaven amb gralles i percussió. Mentre petits i grans gaudien del vermut gratuït, els impulsors i organitzadors de la sardinada popular ja anaven preparant el foc i els ingredients necessaris per enllestir el dinar. Ens expliquen com va sorgir la iniciativa. La idea va sorgir perquè per acabar amb la botifarra de sempre, en plan allò, què fem per dinar, botifarra, pan tomàquet, no, va, fem una altra cosa, va, fem això. Funcionarà, no sé si funcionarà o no, però bueno, l'experiència és maca. El preu era de 8 euros i incluïa un plat de sardines amb pa i tomàquet, vi, postre i cafè. I la tarda continua al carrer de Baix amb Jo de petit jugava al carrer. La festa major de Cardedeu va poder gaudir per segon any consecutiu de Jo de petit jugava al carrer. Fa dos anys els botiguers del carrer de Baix van pintar al terra els jocs tradicionals per poder jugar durant l'any. El que intentem és que la gent gran i amb els petits recordin els jocs que quan jugàvem al carrer fa anys. No? Els grans els que queden molt atenció és el de la corda i les gomes, que se'n recorden de les cançons, si estan aquí, com veieu, cantant. La xarranca, la corda, les anelles, el micado, el tres en ratlla, les baldufes o les gomes són alguns dels jocs que pots trobar tant pintats al carrer com a les botigues. Però aquests jocs no només surten al carrer durant festa major, sinó que s'hi pot gaudir durant tot l'any. L'únic requisit és demanar a qualsevol botiga del carrer de Baix els estris del joc i anar amb moltes ganes de passar-ho bé. Tot i la pluja, el polvorí ingresca la tarda de dissabte amb el gran taller de circ i bombolles. La companyia Viu i Riu va ser l'encarregada de posar màgia i ara a la tarda de dissabte al polvorí.
El taller de bombolles es va iniciar ara fa 3 anys per Festa Major de Cardedeu. Un taller que compta amb cubells i galledes plenes de sabó i mil i una estructures per poder fer bombolles i deixar volar la imaginació. Vam veure que les bombolles era un taller molt divertit pels nois, molt espectacular i amb un punt màgic i d'experimentació que als nens els hi encanta. I bueno, vam veure que juntament amb el nostre taller de circ podia ser una activitat molt, molt xula. La companyia ha rondat per tota Catalunya amb el seu taller de bombolles, un taller acompanyat del circ amb monocicles, taules de malabars, slacklines, taules d'equilibri, xanques i pedalons, entre d'altres. Un projecte per fomentar el reciclatge i el medi ambient amb activitats lúdiques i educatives per a totes les edats. Un cotxe molt particular ha entrat a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Ha captivat mirades i més d'un ha acabat remullat. Hola, guapa. Fins i tot a nosaltres ens va dedicar salutacions des de la seva moto. Es diu Evaristo, és un personatge roquer i intrèpid que escampa el ritme del heavy metal des d'aquest peculiar vehicle. Quan la seva moto avançava, tots els curiosos li obrien el pas, sorpresos del que veien. De cop, Evaristo s'aturava i començava a sonar una música ben tètrica que anunciava un bon ruixat. Alguns dels que es van quedar hipnotitzats també van quedar remullats. Bueno, hem vingut a la Cardedeu al festival i bueno, hi ha un cotxe. Aquesta tieta està superbé i s'hauria de veure i tot. Aquest cotxe fa sorolls i cada 5 minuts treu com un nino que dispara aigua, però torna a posar i va fent voltes per pavelló. Després de la tempesta i amb 3/4 d'hora de retard, les diferents colles infantils de bastoners, gegants i diables han començat els petits entremesos del 15. L'acte el va iniciar la colla de gegants. Els més petits de la colla van trencar el gel amb el ball dels gegantons davant d'una plaça plena de gom a gom. A aquests els va seguir la colla de bastoners amb el petit ball petit, que després de mesos assajant van demostrar anar ben coordinat. I els petits bastoners blaus i vermells van obrir pas a la colla de dimonis, que van escenificar a la plaça la dansa dels guerrers, entre d'altres actuacions. Diables. Sí, amb la idea que l'any 2012 va ser el Ball de Dimonis. Els entremesos del 15, en aquest cas són els petits entremesos, i ja és el tercer any que ho van fer, a imitació dels grans, que és com l'acte típic i tradicional de cultura popular. Som a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra, on durant tota aquesta tarda s'hi han realitzat activitats relacionades amb el country, música celta i altres tipus de ball. Dos més. Un any més, Xafal, amics i amigues del country de Cardedeu, han organitzat una sèrie d'activitats durant la tarda i la nit per acostar el country a tots aquells que desconeixen aquest ball americà. Fem activitat per totes les edats. Vam començar fent màgia i tot, i aquest any hem fet tallers a càrrec d'art d'escena, que s'han dedicat a fer els tallers de circ. S'han fet de tot, una colxoneta, aros, monocicle. Això ha sigut a partir de les 6 de la tarda. Després, tot seguit, ha vingut l'Evaristo, que és un titella molt divertit que va amb moto, molt, que s'escau molt amb el fil conductor que nosaltres intentem seguir una mica, que és el country, i ha animat una miqueta la gent que estava per aquí. S'hi van realitzar actuacions, classes de balls en línia, exhibicions de ball de country i fins i tot actuacions de grups com els Seven Drunken Nights, que en el seu cas tocaven música irlandesa. La jornada de ball va ser un èxit per tots els amants del country. Aquest any, amb una hora de retras, ja tenim aquí els Diables de Cardedeu. Ja és habitual que la plaça de l'Església sigui el lloc d'inici en el correfoc.
sens dubte, el punt de Cardedeu que més espurna rep durant la festa major. El que sí ha canviat lleugerament és el recorregut que han seguit els membres de l'Infern. Amb el ritme constant dels tabalers de Cardedeu, els diables anaven amb ensenyell lluernant a tots els que gosaven apropar-se a la colla diabòlica. Els més valents i els més protegits es van atrevir densament sota les carretilles, contagiant-se de l'esperit diable. La pluja els va fer patir i endarrerir el concert, però no cal desesperar-se quan el cel cau gotes avall, com diuen en cançons, perquè els núvols se'n van i les muntanyes es queden. I també les oques grasses i el seu públic fidel amb ganes d'allargar la nit. Un públic que ja té el certificat en aquest idioma característic de les seves lletres i sap veure les veritats, les reflexions i les crítiques darrere fons de cada cançó. I sentim aquesta fauna ben propera a l'espècie cardedeuenca. Van visitar el programa Som 3 i tu en la seva versió de ràdio i de televisió i van encendre la plaça del Polvorí ara fa just 2 anys. I és que a Cardedeu tenim aquesta bona mania de repetir les propostes que ens agraden. Tenen flow, tenen gràcia, tenen ritme, tenen energy, digues-n'hi com vulguis, però el seu estil ha traspassat fronteres. Ja ho diuen, som del nostre poble, però podem ser del teu quan vulguis. Estimen els seus seguidors i els cuiden per les xarxes socials amb versos surrealistes i espectaculars fotografies de les places plenes a vessar allà on van a tocar. Tal és aquest amor que van decidir casar-se amb els seus oients a la Sala Apolo de Barcelona. Diuen que des d'aquell dia s'han continuat casant amb tothom i tot han estat alegries, amor i coses sexuals. Per tant, a Cardedeu ja han trobat més marits i mullers i amants que veuen molt lluny un divorci o un final blau a aquesta relació. I un dels punts més reivindicatius de la Festa Major, com cada any, és la manifestació de les mans del Polvorí, que enguany tracta sobre la llei Mordassa. La manifestació és una cercavila reivindicativa que es fa cada any de les mans del Polvorí. El que pretén és fer una reivindicació amb caire festiu. Bé, entenem que nosaltres entenem la Festa Major com un espai que també ha de ser combatiu, un espai de crítica al poder, i per tant volem donar cabuda, no?, dins d'un espai de festa també doncs això, aquesta crítica, i per això fem una manifestació, però la fem festiva i per això és la manifestació. Enguany la manifestació s'ha centrat en la Llei Orgànica de Protecció de la Seguretat Ciutadana, més coneguda com Llei Mordassa. L'acte ha recorregut al centre de la vila posant de manifest algun dels paràmetres de la llei, com la legalització de la presó permanent, atemptant així contra diversos articles de la Constitució espanyola o les multes de fins a 66.000 euros per convocatòries de protestes en jornades preelectorals. En actes públics, espectacles esportius o culturals, solemnitats i oficis religiosos o altres reunions en les quals assisteixen nombroses persones, entre 600 i 30.000 euros. La manifestació ha anat acompanyada de música i bon humor, que ha fet d'aquest un acte pacífic però alhora reivindicatiu. Aquesta és l'última nit del Polvorí. Per aquest escenari passaran Sara Eve, Enriqueta, Son Sistema i Mafalda. Des de Buenos Aires, Argentina, Sara Eve va ser l'encarregada d'encetar l'última nit de Festa Major de la plaça del Polvorí. Acompanyada per Flor Linxera, van fer rap amb un caire de crítica social on es narraven situacions d'una manera crua però impregnada de poesia. Cuando me preguntan cómo definiría el tipo de música que hago, a veces respondo que no lo definiría, porque no es que vengo de una cultura hip hop, pero sí hago rap que se va fusionando con cumbia, con punk rock, son canciones. Sara Eve va començar de manera autodidàctica el 2007, creant lletres i melodies sobre ritmes que trobava a internet. A dia d'avui ja té 3 discos. La Hija del Loco va ser el disc amb el que es va estrenar. Uns anys més tard va presentar Puente Tera, on va introduir estils des del reggae fins a la cumbia. Actualment està presentant el seu 3er disc, Colectivo Vacío.
Vinguts des de València, Mafalda van fer ressonar la guitarra, el baix, la bateria i les trompetes amb la seva mescla fusió d'ska, reggae, funk i hardcore, que ells mateixos anomenen reggaecore. Fem una barreja entre reggae i hardcore, és com l'explicació ràpida, però fem una fusió bastant mogudera de estils més jamaicans i estils més hardcore i metal. És una barreja un poquet que tens que escoltar-la per a... Sí, fusió. Sí, una fusió. Deu músics composen el grup Mafalda, tots ells procedents de varis pobles del Túria. Es consideren un grup de música combatiu que va néixer l'any 2010. I els encarregats de posar el punt i final a la Festa del Polvorí van ser Enriqueta Sound System, tres joves de Cardedeu que fa un any i mig van començar a pujar als escenaris per punxar música de tots els estils. Aquesta festa major ha estat el seu primer tast dels escenaris cardedeuencs.